Aquesta activitat forma part del projecte Eat Life, que és una mica tota aquesta proposta educativa que estava explicant la Susana, doncs la traslladem també al panorama europeu i llavors es diu Eat Life i res, forma part del programa LIFE de la Unió Europea i el projecte Eat Life busca una mica contribuir a aconseguir els objectius del Pacte Verd Europeu dins de l'estratègia de la granja a la taula. I bé, una mica aquests objectius també són reduir la petjada de carboni dels aliments, garantir la salut alimentària i la disponibilitat d'aliments per tots i totes i bé, en definitiva garantir un sistema alimentari més just, saludable i sostenible. I bé, sense enrotllar-me més, doncs dono pas ja a l'Alf. Moltes gràcies. Hola. Ja fa 2 dècades que m'estic dedicant a ensenyar tant a futurs professionals de la cuina com a gent que a nivell particular que volen fer una cuina, una alimentació que es basa en 2 principals pilars, no? Que és la salut i la sostenibilitat. No? De fet, encara separem aquests 2 pilars, però van junts. La Susana abans ja els va dir, no? Jo no puc estar bé, jo no puc viure de forma saludable, que no estic en un entorn que ho acompanya, no? I els últims anys hem vist molt això, no? Com el nostre entorn afecta la nostra salut a nivell individual, però també a nivell col·lectiu. Per tant, quan estic fent alguna cosa per cuidar el nostre planeta, no? També estic fent alguna cosa per cuidar-me a mi, perquè la natura i nosaltres no som coses distintes, nosaltres som natura. Em van convidar i em agraeixo molt l'oportunitat de la Fundació Esplai de fer-vos un mini taller, un mini workshop, una cosa molt petita, perquè en aquests temes podríem estar moltes hores. Jo ja sé que molts de vosaltres esteu treballant el tema de l'alimentació sostenible, saludable, equilibrada, el producte local, en temporada, i també fer aquesta idea que aquestes receptes, d'aquest cuinar, també vull dir al nostre planeta. Per això la ponència es diu receptes per a un planeta saludable, per nosaltres, perquè nosaltres som un planeta, no és una cosa diferent. El tema del malbaratament alimentari és un tema que està molt present i les dades també que ens va presentar Susana són certes i són assustadores, i més se visualitzen. No em diem que a Catalunya 35 quilos de menjar que es lleça a les escombraries per persona. 35 quilos és un nen de 12 anys. A que sí? Un nen així de 12 a 11 anys, perquè tenim a vegades els números per visualitzar. I una de les coses que estic molt compromès i des de fa molt de temps és de fer una cuina que evita aquest malbaratament, que aquesta cuina zero residu, o com es diu en anglès, zero waste, que sentiu segurament de sense parlar, i com anar cap aquí, com anar a fer aquesta cuina que després al final nosaltres no tenim res per llançar de les escombraries, o tenim molt poc per llançar de les escombraries. Jo em vaig centrar sobretot el tema del residu orgànic. Perquè, com us he dit, no tinc tant de temps per parlar dels plàstics, dels envasos, d'altres coses, però el tema del residu orgànic que tothom ho genera i tothom ha de lidiar amb això en el seu dia a dia. La primera consell o el primer truc, per la gent diu trucs, no són trucs, són coses a fer, perquè això no és màgia, això és simplement practicar-ho, fer-ho, i tenir la consciència i tenir aquesta opció de pensar com vaig aconseguir que la meva cuina, almenys el que sigui l'orgànic, i espero inspirar-vos d'aquí amb aquestes jornades que vosaltres feu aquesta cuina amb aquest objectiu de no generar residu. I la primera cosa que hem de fer és planificar, pensar, parar una mica. Un cop a la setmana planifico els meus menús, heu vist que hi ha un taller de menús per campaments, colònies, i amb això ja vaig fent la llista de la compra i no em compro més d'allò que necessito. Això és l'ideal, no anar a comprar al súper, al mercat o a la botiga amb l'impuls, i menys amb gana. Això ja ho sabem tots, que amb gana no pensem bé. Un dia a la setmana
agafem una horeta. Això és una activitat que també va molt bé que els nens participin, perquè és una activitat que ells haurien de participar, perquè ells també van a menjar això, i els estàs fent com ser més responsables i ser més conscients del seu paper de la gestió alimentària. Doncs fem aquestes llistes de la compra, fem aquests menús, vosaltres també ho heu sentit, no? Aquests menús han de ser sobretot més vegetals i donar menys importància, donar menys quantitat de proteïna d'origen animal, perquè no és sostenible, ja no podem menjar així com estem menjant fins ara. De fet, mai s'ha menjat així i per això nosaltres tenim aquest problema. Abans la gent menjava carn quan tocava, un cop a la setmana com a molt, i ara estem menjant carn cada dia, esmorzar, dinar i sopar. I això hem vist que no és sostenible, el nostre planeta no pot amb aquest model alimentari. Doncs fem així, no? Com uns menús, organitzem els menús. Segurament que vosaltres també ja teniu bastants bases per saber com equilibrar-los a nivell nutricional, sinó aquesta informació que segurament que la Fundació Esplai us posa a la vostra disposició, de fer uns menús equilibrats, uns menús saludables i de manera que vagi a fer les compres més ajustades, no? Això seria una de les maneres. L'altra manera és posar atenció. I això faig molta insistència amb els meus alumnes. No puc estar a la cuina contestant del WhatsApp i fent selfies per Instagram. No, perquè no puc estar a tot arreu. Llavors, quan estic cuinant i moltes vegades, jo això faig fer als alumnes, no? Com de, és això, com distreu-te, no, queda't amb això, no tinc una pastanaga, doncs l'agafo la pastanaga i la veig, l'observo, que parts puc aprofitar més, que parts no puc aprofitar. Però si vaig, estic al WhatsApp, això i l'altre, doncs allò ja no hi ha consciència i segurament que anem a crear molt més desperdici, molt més residu del que haguéssim posat atenció a lo que estem fent, la consciència d'aquest moment i de la importància de fer un ús amb consciència de l'aliment que arriba a les meves mans. L'altre punt és la conservació. De fet, jo us faré una petita recepta de manera que ajuda a algun cuinetes que tenim per aquí, que segur que tenim més d'un. Després també farem un altre taller de cuina, que alguns de vosaltres fareu, però fareu una tècnica de conservació dels aliments que és super senzilla, que tots podríeu fer, no cal ser la Carme Ruscalleda ni el Ferran Adrià per fer aquesta conserva que farem. I la conserva és una manera de també aquest menjar que tenim amb més quantitat o que veiem que ja no donem a usar, no? De cop, mira, ara que cada setmana vinc a Sau a fer amb la Fundació Esplai una activitat. Ostres, m'he comprat un munt de tomàquets, però no estic a casa, puc preparar una marmelada, puc preparar una conserva, puc conservar el menjar de manera que duri més temps. I això també passa per posar-li consciència de veure, els propers dies no estic a casa o d'això tinc més quantitat d'ara, doncs anem a fer alguna cosa de manera que això duri més temps, que també és el que ens diuen les nostres iaies i els nostres iavis, sobretot en aquesta època de l'any, perquè estem a l'època de la collita. Al setembre, a l'octubre, és l'època en què la naturalesa tanca un segle, tanca el segle de donar, i per tant nosaltres, com part d'aquesta naturalesa, tenim la responsabilitat d'administrar-lo i de conservar-lo per tenir menjar durant tot l'any. L'altre consell que us dono és verificar. I això què vol dir? Anar al fons de l'armari, a veure quina espècie s'ha quedat ahí perduda. Aquí també passa molt això, amb les espècies que queden al darrere. Doncs de temps en temps, home, no dic cada setmana, però cada mes, anem a fer com aquesta logística, aquesta verificació que tinc als meus armaris, no? Hi ha una cosa que està a punt de caducar, porta-la més cap davant. Porta-la més present, perquè si no t'oblidaràs d'ella. Doncs verifica abans de vegades que anem a comprar 2 vegades la mateixa cosa. I ja les tens, ja tens curri, ja tens cúrcuma. La cúrcuma pot durar tot l'any, però l'has d'utilitzar. No durarà 10 anys tampoc, no? Per la que ens deia Margareta, doncs no, anar a verificar aquests armaris i també les neveres. Les neveres també poden ser pous de pel·lícules de terror, que ahir es queden coses oblidades. I una miqueta la idea és sempre
les primeres coses que he comprat, les primeres coses que he vestit la meva nevera són les que tinc més endavant i és les que es vaig a gastar primer també, no? Perquè no es faci tan malament tan ràpid. Això s'ha quedat. Vale. L'altre consell és cuinar. O sigui, tot això es fa estar a la cuina. O sigui, si al final compro aquest menjar saludable que ja sabeu, no? Que no està processat, que és local, que és de temporada, que està equilibrat nutricionalment, però si després no cuino, de què serveix tot això? Entonces, hem de recuperar la cuina com un espai d'empoderament, no? Un espai d'empoderament cap a nosaltres mateixos, cap a la nostra salut, cap a la nostra economia també, i també cap a aquesta lluita en què tots estem embarcats, que és frenar o mitigar les conseqüències del canvi climàtic. I això passa per estar a la cuina. No ho podrem fer obrint un paquet, posant a microondes i menjar-lo. Això no. Això és altra cosa. I un ús integral de l'aliment que tenim, no? Si jo tinc una pastanaga, la intento utilitzar, vaig a veure si l'agafo d'aquí, sense... o un poco mateix, si me la mateixa mà. Al pogo tenim diverses parts comestibles. Què passa? Jo vaig a comprar-lo i em diu, vols que et tregui això? No? Sona això? No. No deixem fer això. Ara ho he fet, però després ho anem a cuinar amb això. Però si deixo el pogo amb la seva fulla, tindrà una velocitat més llarga, em durarà més temps. Se l'he tallat i ja s'oxida. Es va fer malbé més tard. I després ho llença, no? No, et quedes perquè aquí també tens una part de menjar que la pots aprofitar tant a nivell nutricional, perquè el menjar, si té unes fulles verdes, significa que té clorofila, més clorofila al verd que al blanc, per tant, si llegeixo això, la part de la clorofila l'estic llençant i no l'estic aprofitant tan bé. I a part també que es poden utilitzar bé, després hi ha la part del taller, ja farem una mica de les idees de com triar aquest menjar. Què més tenim al pogo? Tenim unes barbetes. Aquestes barbes, aquestes estan una miqueta seques, però a vegades són molt fresques. Això ho puc picar i posar un sofregit, que sap a pogo, no? Doncs ja estic utilitzant això. O una tempura també la podria fer amb aquesta part. O fregir-lo i posar-la sobre una crema. Inclús pot ser molt més creatiu fer una cuina en què estem utilitzant de forma integral. I quan diu integral també al món vegetal, però també al món animal. Se puc utilitzar les espines de les sardines, que són molt finetes, i les fregeixo una miqueta, doncs estic menjant més calci, perquè és a l'espina on hi ha més calci. Si utilitzo els ossos de la gallina o de la vaca que he utilitzat per menjar i faig un brou, també estic agafant més parts d'aquest animal. Ja no parlem de tema les vísceres i totes aquestes coses que hem deixat de menjar-les, que va sortir de moda de menjar, però que també són parts de l'animal que podríem aprofitar-les i fer un ús integral de l'aliment i evitar que menys coses base a les escombraries. L'altre punt que es puc parlar, identificar i separar. Si jo començo, i ja veurem al taller la part pràctica que farem, hem de començar a dir no, aquí separar les fulles verdes del pogo per una banda, però si utilitzo pomes, la càscara de poma la guardaré per altra banda, perquè si les poses juntes, doncs una cosa no va amb l'altra, no? Començar a mirar això també com matèria prima i no com un residu, no? Llavors comencem a separar el tipus de possible residu, que ja no és possible residu, és una segona oportunitat que l'estic donant per poder, a partir d'aquí, elaborar 2 plats, 3 plats, 4 plats, podem fer menús infinits amb el tema d'aquest tipus de menjar que normalment va per a les escombraries. Vam identificar, i això ho vaig treballar amb alumnes que seran futurs cuiners professionals, alguns ja ho són, què generem en una cuina? Què passa? Què estem fent de la cuina, no? I aquí hem de començar a verificar i no, hem trobat 3 tipus de possibles residus més habituals. Les mínimes, mermes, en castellà, perquè aquesta paraula em sembla que no és molt comuna, les mimes, la merma, tothom diu merma,
Bueno, però la merma és una part concreta, ¿vale? Amb la merma estic parlant la pell, les fulles, ¿vale? Aquestes barbes, aquestes parts també, aquestes fruites, aquestes hortalisses que són més lletges, que jo no, aquest plat també no menjaria així tal qual. Pues això és una minva, això és una merma, ¿vale? L'altra part són els descarts, ¿vale? Cosetes petites que ens sobren, ¿vale? Com dic, no, tallo la pastanaga, tallo el carbassó, però em va quedar perquè ja no entra en aquesta recepta. Doncs això seria un descart. I l'altre és una sobra, ¿vale? Em va sobrar una mica d'arròs, em va sobrar una mica de llenties, em va sobrar alguna que ha elaborat, no? Però és una petita quantitat que un poc amb això puc fer un altre àpat. Per tant a les minves com als descarts com a les sobres, anem a buscar maneres, una vegada les hem identificat i separat, jo faig els alumnes pesar, i de fet fem un joc que és molt graciós, que vosaltres potser no podeu fer amb els nens. Com comencen a pesar els residus que generen la cuina. I amb això convertim en diners. I veiem quants euros hem gastat o hem pensat a les escombraries, no? I sembla que no, regalant una consciència de la quantitat, no? Són quilos, són gramos, que anem sumant i anem visualitzant, no? I això és un joc molt divertit i a part ens fa com a... No, hosti, sí que estem llançant molts euros a les escombraries, no? Perquè a vegades aquesta és la manera també de fer-los més conscients i participar en aquest projecte de consciencialització, ¿vale? I a nosaltres mateixos, a mi també em sorprèn molt quan faig això, dic, ostres, sí, són 200 grams que estic llançant de les escombraries, no? De diners i que podia donar-me una segona oportunitat o una altra. A veure, estem al baix. Una vegada hem identificat i separat aquí algunes idees. Nosaltres aquí utilitzem la paraula aplicacions perquè les idees no ens serveixen, bueno, està molt bé, però ens quedem amb les idees i nosaltres apliquem les idees. I la idea és aquesta, també vosaltres el que esteu sentint en aquestes jornades, la idea és que vosaltres apliqueu això, poseu això en pràctica perquè si no, hem sentit moltes coses interessants però no les posem en pràctica. Podem fer, per exemple, les descarts, la resta de llimona, un quart de llimona que em va sobrar, una branqueta de romaní, 2 gels i una fulla de menta, faig un refresc fermentat. La fermentació és una manera ancestral que tenim el iogurt, per exemple, és fermentat, les olives són fermentades, el xocolata és un fermentat, el cafè és un fermentat, és una tècnica de cuina molt antigua, moltes d'elles va succeir com a cas del iogurt, anava transportant una boca amb llet de cabra a Bulgària i pel camí se li va fer malbé. En teoria, no, ahir va néixer el primer iogurt. Segles després es va parlar que això era interessant per la biblioteca intestinal, per la salut, per l'inici era com, hosti, ara podem conservar els aliments durant més temps, i fer una gestió més acurada del nostre menjar. Després d'això podem fermentar, la fermentació per fer refrescos, avui hem parlat força amb els companys del tema dels refrescos, les Coca-Coles, ens encanta les bombolles, com aquesta sensació, la xispilla de la vida, diguem-ne, a qui no l'agrada les bombolles? Perquè de tothom, però donar aquesta xispilla, això es pot aconseguir a través d'un procés de fermentació. Aquest gas es genera fermentant, i fermentar no és tan complicat, com podem pensar-ho. Podríem fer aquest tipus de preparats. Aigües saboritzades, ara no podem fermentar, només saboritzar. També podem fer batuts, podem fer liquats, podem fer una sèrie de begudes que són més saludables, més sostenibles i més bones de prendre i no només prendre aigua. Sabem que tenim sigueu, el que hem de prendre és aigua, però volem anar una miqueta més allà. L'altra idea és, amb les sobres, podem fer pastissos, croquetes, em va sobrar una mica d'arròs, faig unes croquetes d'arròs amb una altra sobreta de ca, podem fer les brugues vegetarianes, podem fer un munt de coses amb sobres de menjar que tenim. També, amb les limes, les mermes, podíem fer marmelades, xutnes. Xutne coneixeu?
Ah, la col·legió Chutney. Farem un Chutney després. Jo estic fent publicitat pel següent taller. El Chutney és una marmelada agredolça molt típica de la Índia, en què se combinen espècies dolces, que normalment és de fruita, hortalisses que no són dolces, amb vinagre, sal, i es fa com una marmelada. Llavors aquí pots entrar-lo també a la cuina salada i a les espècies en si, que també ja parlarem una miqueta després, són conservants naturals, que ja existeixen des de sempre. Per tant, dels països on fa molta calor, com pot ser la Índia o Mèxic, s'utilitza moltes de les espècies perquè és una manera de conservar durant més temps els aliments. A part estan molt bones, els xutneys a mi m'agrada molt. Els patés vegetals, no? Em passo unes lentilles, les trituro amb unes nous i poso alguna hortalissa que tingui aquí i tinc un paté per preparar. Hummus, l'hummus tothom ja el coneix. A l'hummus li puc ficar pastanaga, li puc ficar una mica de col que em va, no? Tot el que és triturat al final funciona molt bé en aquest sentit. Els confitats, els encurtits. Això també és altra tècnica molt antigua i que també podem fer perquè els aliments ens duren molt més temps. S'utilitza vinagre, que és el que faré jo abans. El vinagre és un conservant com la llimona també, és un conservant que ajudarà que els aliments durant molt més temps no es faci malbé i també és una manera de sempre tenir a la nostra mà una sèrie d'aliments i que fa que la nostra alimentació sigui més diversa i més apetecible. També podem fer amb aliments, pestos, vinagretes, salses. Podem fer un pesto, que també en farem després, amb fulles de pastanaga i les fulles de l'api, que normalment les llencem, la fulla de l'api. La fulla de l'api té aquest sabor molt interessant, que combinat amb fruits secs, combinat amb oli, combinat amb sal, podem fer una salsa pesto. Això ho farem després, Després també en podíem fer amb les sobres, amb els escalls, amb les pimes, algú que sempre s'ha fet, la ropa vieja. És que vaig estar fent un recetari tradicional espanyol, centrant-me en aquestes receptes d'aprofitament, centrant-me en aquestes receptes que ajudarien a mitigar la situació del canvi climàtic, i trobes molt sopes fetes amb restes de menjar. O em va sobrar una mica d'això, una mica de l'altra de la sopa, el guisat, el potaje, l'estofat, aquests plats també es presten molt bé a fer un aprofitament més integral de tot l'aliment que tenim al nostre abast. Doncs anem a veure sense més demora què és el que porta aquesta crema dolça. És una crema que podem menjar així postres, com un berenar. També la podíem, que ho veu sobre una torrada, aquesta crema que també es podria utilitzar. Es podria combinar amb altres postres, com podria ser les figues, que per això posar figues a sobre. No porta figues dins de la receta, la figa és com la decoració, la part com perquè estem a la temporada. Aquí va cap a baix. I llavors la crema que ningú va encertar és el moniato. El moniato és el que li va donar aquesta dolçor i aquesta cremositat que té. Jo he afegit una mica més de una mica més de sucre integral perquè sou gent jove i sé que us agrada molt el dolcet, anem al tema integrat, però per exemple una persona que ja no és tan jove i que no necessita menjar tant de sucre, doncs podria treure perfectament el carboniato cuit al vapor, en aquest cas també podria ser rostit al forn, ara després posada de carboniato ja comença, doncs és el que li dona la cremositat i certa dolçor. La farina de garrofa, torrada, en coses de xocolata. Aquests que són del Delta segur que ho vau identificar, segurament, no? Vosaltres no sou del Delta? És més cap aquí, el del Delta, no? Perquè ve del Delta aquesta farina de garrofa que vaig estar passat cap de setmana. La garrofa és la xocolata catalana, dic jo, és un aliment local de proximitat que sembra molt a la xocolata, al cacau, que la vas dir tu, de fet estava posada expressament perquè veguessin l'abord de pensar que és cacau.
té molts avantatges en relació a la xocolata, al cacau, les dues coses són bones, però bueno, si podem tenir alguna cosa més a prop, és alguna cosa més sostenible. Tenim garrofes al sud de Catalunya, hi ha moltes, hi ha garrofes per tota Catalunya. De fet, és un aliment molt més nutritiu que el cacau, que tenim més a la nostra vora, però que per desgràcia va caure una mica com les garrofes és una mica menjada de postguerra, no? Com es menjar molt humil, però bueno, ara toca també nosaltres recuperar aquesta sobirania alimentària, aquesta sobirania del que ens ve de més a prop. Perquè si ve de més a prop, els gastos que tindrem en relació al nostre planeta seran menys. Menys gasolina, menys penjada de carboni, menys recursos hídrics i podem controlar més aquesta producció perquè és una producció més propera. La garrofa també té un avantatge en relació a la xocolata, al cacau, és que no conté teobromina. La teobromina és l'excitant del cacau. Sobretot els nens, cuidadito. Els nens van molt excitats perquè mengen molt de sucre, moltíssim, moltíssim. És una barbaritat la quantitat de sucre que estem donant als nostres nens petits. I també coses com aquestes, com que són excitants. La teobromina del cacau excita, és com un cafè, no tant com un cafè, però s'ha de tenir en compte que el nen petit també té una capacitat de gestió. I després dius, no, està molt inquiet, home, quant sucre va menjar? Aquest nen, canviant l'alimentació també podem canviar el nostre estat d'ànim, la nostra energia. Les llavors de lli, les llavors de lino, també són locals, el lli també es produeix a nivell de... Jo vaig intentar buscar tots aliments que siguin de la nostra proximitat i de temporada, perquè aquesta és la base d'una alimentació sostenible i saludable, la temporada i la proximitat. Les llavors de lli aquí van a substituir l'ou, en les receptes vegetarianes moltes vegades és substituït, també van dar una certa cremositat i van ajudar a lligar perquè no quedi com més suelto, com a lligar-ho tot. A part de tots els avantatges nutricionals que té. El sucre integral que s'ha dit és optatiu. La beguda vegetal, heu parlat de soja, jo no utilitzaria soja mai, no existeix soja a Catalunya. La soja és un dels cultius que hem de tenir més en compte, perquè és més agressiu cap al nostre sol, llavors és una llegum que l'hauríem d'evitar, no hauríem de menjar-la tan tranquil·lament. Sabem que us he de dir una cosa, el problema de la soja no són les begudes de soja, el iogurt de soja o el tofu, allò que mengem nosaltres. El problema dels cultius de soja és el menjar que va pels animals. Llavors, no és, no, si menjo tofu, doncs estic contribuint a agravar la situació. No, si menjo carn, perquè el 90% dels cultius de soja no són destinats al consum humà, sinó al consum animal. Però se poden buscar coses més de prop. L'agost també tenim, a Olèrida, a Pals, al nostre territori tenim agost, i també hi ha empreses que estan fent begudes vegetals amb l'arròs i altres cereals o fets secs. I un mitja cucharadeta de postres, de sal marina. La sal el que va fer, si fa una recepta dolça, és donar-li més dolçor, va potenciar la dolçor, va ajudar a reduir l'acidificació que està present per el consum de sucres i també dona, jo dic, com xispillar, jo diria, als plats i no als dolços. Segurament que les vostres iaies, les vostres mames, quan fan pastís, quan fan algun dolç, li posen també un pessic de sal que va ajudar a que aquest aliment sigui encara més bo. Anem a fer una tècnica que utilitzo molt per conservar l'aliment durant el més temps, perquè aquesta utilitza ampliar el seu plaç de caducitat. Tenim aquí una ceba vermella. La ceba vermella tampoc és l'ocaso. El fet de que tingui color vol dir que té una presència de més nutrients que menys color té, menys nutrients té. Passa el mateix amb el pou, la fulla verda i la part blanca. A la fulla verda vam trobar més nutrients. A les cebes, que són de color vermell, doncs encara hi ha més nutrients. Anem a tallar-la pel mig. I una cosa molt important és que jo tinc al meu costat, quan estic fent aquest tipus de farina zero residu, com diferents recipients per anar separant
els residus pel seu tipus. No tots els residus són iguals i per tant si no tinc aquests recipients diferents no podré. Doncs la fulla de la ceba l'anem a guardar, no anem a llançar res aquí. És molt comú abans de posar la ceba amb aigua i sal perquè perdi aquesta fortor, aquesta acidesa, i després la podem menjar més bé, i l'estómac no pateix tant. Anem a ficar alguna cosa més, anem a ficar les raves. Les raves també són curioses i aquí em va passar una cosa. Això ho puc aprofitar? No. Ara, una cosa és sentit comú. Això ja no està bé, aquesta fulla ja no està bé, llavors no es pot aprofitar. La podríem utilitzar per compost, la podríem utilitzar per les gallines, però ja està malbé, ja està dolenta. Llavors hem de també veure fins a quin punt podem aprofitar el menjar. Aquest menjar, aquesta sobra de menjar que està picada, això no, això és seu. O poseu el compost o poseu les gallines, però també hem de tenir en compte la seguretat alimentària, que també és molt important, i verificar aquesta extinció que deia, que hem de posar el menjar. No, això ja no està bonit. Però bé, tenim altres fulles que sí, les de l'api, creieu que podem aprofitar? Sí, les ventem bé i ja les podríem aprofitar. Les de la pastanaga també estan bé. Les de les gambes, en aquest cas no estan bé, per tant no les utilitzarem. Passem una aigüeta. Les gambes també és una hortalissa que tenim durant tot l'any. Podem incloure-les fàcilment en amanides, com guarnició d'un plat, així graduada, un hummus també estan molt bones. I aquesta és una manera també a vegades de dir, un dia a la setmana, un cop faig aquesta activitat, d'estar tallant, d'estar mirant els aliments, i a vegades estic observant les raves com estan, si hi ha alguna concreta negra, tampoc és que es tracta de menjar coses que no estan bones. Per això hem cal verificar-lo i estan bastant bé. I amb les mans mateix també estic en contacte amb l'aliment. Això és important també, perquè estic veient, aquí, a vegades dius, aquí hi ha com un golpe. Si jo vaig a fer una conserva amb una cosa que està golpejada o que està passada, es farà malbé tota la conserva. El que explicava la Susana de la poma. Una poma a la nevera pot fer malbé totes les hortalisses que nosaltres tenim allà. Per això hem de posar atenció, hem de verificar el que estem fent. Aquí podem tallar-lo a quarts, tal qual. Aquí ja depèn també una miqueta de cadascú. La part del rabito també l'aprofitem perquè és comestible. La part d'aquesta verda també l'aprofito. I li posarem. Què més li podem posar? Li podem posar també pastanaga. Aquí és interessant per fer aquest tipus de conserves, sobretot si no tenim gaire experiència, s'utilitzen hortalisses que són dures, que tenen molt almidó, perquè es conserven durant molt més temps. Si jo poso fulles verdes, espinaques, cols, el mètode és altre. El xucrut, sí, el xucrut ara és molt conegut, es fa massatgejant amb sal les fulles per fermentar amb la mateixa aigua. Si fos una salmuera, que és el que anem a fer aquí, es quedarà desfent la fulla i quedarà algo poc agradable. Doncs aquest tipus de conserva és interessant de fer-lo amb verdures així riques en midó, com pot ser la pastanaga, les raves, les cebes, també podrien ser la carbassa, que ara ve ser decorada. Aquí també aprofito la fulla, ja la utilitzarem després, per fer pestos, per fer coses amb les fulles. És molt interessant de llegir també com la gent d'abans utilitzava aquestes fulles verdes per fer cataplasmes, per curar ferides, per fer banyos, com de banys íntims. Hi ha tota una cultura que hem perdut molt, coneixement popular, ja l'haurem rascant i recuperant com podem,
que és molt interessant, no?, de com utilitzaven abans l'aliment en su integritat, no?, perquè no tenien tantes coses, i ara també tenim aquesta vegada, no?, de començar a mirar més enllà. La pastanaga, la fulla de aprofitar. Això què? No veo. Fora, dins? A tope, también. Qui diu fora? Entra, entra. Ahí entra, entra. Dins. ¿Ves? Amb això podem fer un brou. Clar, amb això, la ceba, el que vagi sobrant, posem en aigua, ho rentem bé, posem en aigua i deixem bullir molta estona. Ho coem, ha passat tots els nutrients a l'aigua, els colors, els sabors, i després ja tenim un brou. Tenim un brou que podem congelar, que podem tirar a la nevera, i no hem de comprar brou. I és un brou que està molt bé perquè estan les parts nutritives de l'aliment. Aquesta part tampoc, ¿vale? Aquí també la pell, què? Dentro o fora? Dentro, dentro. Dentro. La pell hi ha molt. De fet, jo no vaig portar, però hi ha uns cepillos, uns raspalls de fibra de coco, però clar, que neteixen molt bé la verdura perquè miquetes de terra i inclús podríem menjar tal qual, la pastanaga s'està ben neta, ¿vale? Llavors he de fer un tipus de tall, que no és un tall, és com unes tallarines, això també és una activitat que podeu fer amb els nens que segur que els encanta. És fer tallarines de pastanaga, val? No cal un catxap especial. Jo sé que hi ha especials, no sé què, però a vegades, si vosaltres sabeu, no tenim tantes coses i no podem tenir tantes coses. Un parador sí que tots tenim, és algo molt assequible, doncs la vaig fent, una, vaig giro cap aquí, busco una base i vaig fent aquestes tallarines. Bueno, és una manera diferent, una manera més original de presentar el plat i que sempre ens fem de gust a tots els nens i no tan nens i no tan petits. També ens agrada veure quan les coses estan fetes amb carinyo, que estan fetes pensant en la part estètica, perquè això, com dic jo, és menjar per l'ànima. La nostra ànima també ha de menjar, perquè pot ser molt saludable, pot ser molt sostenible, però després tinc un plat lleig, m'entrestesso, no tinc ganes de menjar això i vaig a buscar el proper McDonald's que trobo, perquè som humans, llavors ens hem de facilitar la vida i una manera és amb el menjar buscar aquesta combinació de colors, etc. Ara quan arribes aquí, què passa? Qué rico. Jo me'l menjo, tal qual, així com per anar, però també ho podem tallar o ho podríem utilitzar per una altra receta, que podria ser una crema de pastanaga, etc. Però jo acostumo, clar, òbviament que se fas amb una pastanaga dues no passa res, però si portes 2 quilos hi ha massa pastanaga. Ara ho fiquem aquí, va acabar aquí, farem al revés. No encara, el pot és molt petit, però he de portar una altra més gran per això. Ho apretem perquè busquem quan menys aire tingui millor. Ho estic fent amb les mans, les netes òbviament, per això s'haurem quedar com més professionals, crec que estem fent una miqueta amb un masso d'aquesta i apretem bé, de manera que no quedi tant d'aire. L'aire també generarà un problema, com s'està en contacte amb l'hortalissa, s'oxidarà, es produirà, quedarà mort, etc. Doncs és important buscar que es quedi sense aire, l'aigua. És important que aquesta aigua no tingui cloro. Aigua mineral, aigua residencial o aigua filtrada, perquè el clor farà que els aliments durin menys temps, curiosament, perquè impedeix els processos de fermentació naturals. Doncs és important que l'aigua utilitzem per fer aquest tipus de macerats, d'adobats, que no tingui cloro. Una manera també clàssica del cloro, només tens el cloro, és deixar una estona que el cloro s'evapora, una gela, o
bullir-la a l'aigua. Però si posa l'aigua calenta aquí, no quedaria tan bon perquè anava a perdre la firmesa que estic buscant, no? Estic buscant també que sigui crocant. Doncs tenim aigua, vinagre, un vinagre de qualitat, vinagre de vi. No. Tiene que ser eco. Per netejar la casa. El vinagre de vi no... Bueno, hi ha vinagres de vi molt bons, però la majoria de vinagres de vins que trobem al mercat són molt desclassificants, molt acidificants, llavors jo utilitzo més per netejar. Vinagre de poma, és un vinagre de molta qualitat que també tenim molt a prop nostre, i també és molt fàcil de fer el vinagre de poma amb cos de poma i pell de poma. Deixar-la amb aigua i sal se fermenta. El vinagre és un fermentat. I amb el temps, clar, podem tenir vinagre. I que diu el vinagre diu moltes altres fruites. Els millors restaurants del món, Noma, el Seguí de Can Roca, moltíssims restaurants, ja tenen equips de gent especialitzada a veure com podem transformar els aliments i aprofitar aquelles parts de l'aliments que normalment no s'aprofiten, no? I llavors Noma, per exemple, va sacar un llibre, Noma és un dels millors restaurants del món que està a Dinamarca, un llibre només de receptes d'aprofitament, com fermentar, com transformar, i estem parlant d'alta cuina, no estem parlant de la cuina del dia a dia. Fer vinagres és una activitat molt fàcil de fer i que podem fer a casa nostra sense cap complicació. Però bé, aquí tenim el vinagre fet i anem a ficar en un quart de ras, perquè aquí vull mesurar que hi hagi la mateixa quantitat de vinagre la mateixa d'aigua aproximadament a ull, però bueno, anem calculant. Anem a ficar una cullerada de postres de sal, ho remenem. Llavors, podríem fer diferents coses. Jo aquí diu curri, mentira. I això és un truc que faig a casa meva. Us vaig explicar una coseta que després no podré explicar a ningú, Però què passa amb les espècies? Sabeu un curri? Sí, l'utilitzo, però després tinc els cuiners, no? Una mica de comí, una mica de pedra de no sé on, una mica de no sé quants, és el que faig els temps per secar aquest, ho trituro tot i més pudins de pot de curri. Però que el curri és això, una barreja d'espècies. Llavors ja tinc totes les espècies barrejades al mateix curri i funciona a casa, perquè si tinc per separat, doncs ahí se l'ha quedat, no? Aquests culets d'espècies que després es caduquen, es fan malbé i també s'han de llençar. Doncs fem un curri. Si tenim restites d'espècies, podem fer un curri que és barrejar-ho tot i la base del curri sempre és la cúrcuma. Per això ara tenim el color així. És un curri convencional, pot arribar a tenir 16 espècies. Depèn de la vegada. Doncs ficarem això o podríem fer més depèn, no? Aquí depèn. No sóc cada d'espècies, no m'agrada tant. Podríem ficar més el que són herbes, i és diferent de les espècies. Picant, hi ha estats de calor, és més floral, és més fresc. Una vegada les herbes, l'orella no és el mateix que el gingebre, no? Com els dos trobem com espècies. I aquí també tinc una barreja de diferents fonolls, l'anís, com més anissat. En comptes de ficar molt de curri o molt d'això, ficarem una mica de cada cosa. Tindrem el punt calent i tindrem el punt fresc. En aquest tipus de recetes podem fer-ho, d'acord? Com no hem arribat a un consens, i ja per anar terminant, aquesta sí que la poso a part, perquè aquesta és molt especial, és la farigola, la lavanda. Tenim moltes d'aquestes herbes, tenim molts d'aquests menjars que estan al nostre espígol, perdona, espígol és la lavanda, farigola és una altra.
I això està agafat al bosc. Els nostres boscs també tenen moltes herbes aromàtiques, cal que ho coneixem, cal que ho comencem a utilitzar. És menjar gratis que està al nostre abast. Estem també d'una manera convisquent, no?, amb el nostre entorn més proper, però clar, l'espígol té un sabor com molt fort i molt present. Doncs jo l'he posat a part perquè li ficaré només una miqueta. Això es barreja. No hi ha un oli refinat per cuinar i un altre per amanir. Utilitzem el mateix oli perquè és el que està més intacte i per tant és aquest port líquid i també actua com conservant dels aliments. Doncs també ho barregem aquí. No cal tanto com una tercera part de tot l'altre que he ficat, de l'arbre d'això es barreja bé. I ja està. Sí. Ara no es podria menjar encara, hauríem de deixar macerar mínim 20 minuts, mínim, si és una hora millor, perquè agafarà tots els sabors, anirà al líquid i després ho podem conservar en la nevera molts dies, podríem ser 2 mesos. L'única cosa que hem de tenir en compte és que no sobresurten, o sigui, ha d'estar immergit en aquest líquid, perquè a partir del moment que sobresurt hi ha contacte amb aire, hi ha moho. Què passa? Si hi ha una miqueta de moho a sobre, ho trec i destaca. Però si se deixa res, no ens interessa. Això ho podeu fer amb les hortalisses que vulgueu i també utilitzar les espècies que vulgueu. Jo crec que ja he dit a l'hora, un claríssim. Moltes gràcies.